Hola, hola a tothom. Avui us vull recomanar un llibre de l'Eric Carle, l'artista que va pintar un cavall blau. Tothom coneix l'Eric Carle perquè va publicar el 1969 l'Erugueta Goluda. Ei, el 1969! I encara les seves il·lustracions són actuals, modernes. Aquest home va ser un visionari. Doncs bé, em feia molta il·lusió recomanar-vos aquest altre àlbum il·lustrat d'ell. Però, per fer-ho, us haig d'explicar una mica la seva història, la història de l'Eric Carle. Heu de saber que l'Eric va néixer al 1929 als Estats Units, a Nova York. Els seus pares eren alemanys i al cap d'uns anys, com estaven molt enyorats, se'n van tornar a Alemanya. Però la cosa no va anar massa bé. I és que a Alemanya Adolf Hitler havia guanyat les eleccions i això va portar molts problemes. Això ja ho estudiareu a l'escola, però una de les coses que va passar és que no hi havia llibertat d'idees, llibertat de pensament. Van fer una llista de pintors i els van prohibir. Tot el que era art modern es va considerar art degenerat i va quedar totalment prohibit en aquella època a Alemanya. I clar, autors com Picasso, Paul Klee, Kandinsky, Gauguin, Franz Marc van quedar prohibits i la gent no podia anar a veure els seus quadres als museus ni llegir llibres sobre la seva història i les coses que havien fet. Eric Carle va tenir sort. Ella ens ho explica a les seves memòries. I és que a l'escola va tenir un professor que d'amagat li ensenyava llibres sobre tots aquests autors. I clar, l'Eric va quedar impressionadíssim, sobretot amb Franz Marc, perquè Franz Marc va ser un autor alemany molt important del corrent expressionista que pintava animals de colors. Els seus quadres sobre els cavalls blaus són increïbles i han fet la volta al món. Doncs bé, Eric Carle sempre va recordar aquest professor que li va permetre conèixer obres d'art que estaven prohibides en aquell moment i veure amb quina llibertat podien pintar sense por a fer servir colors sorprenents o colors absurds. El 2010, Eric va publicar aquest llibre. Va voler retre homenatge a Franz Marc i per això ens trobem amb un infant que es posa a pintar i al llarg del llibre anirà pintant animals amb colors sorprenents, seguint precisament el corrent expressionista. Vull dir que va molt bé per entendre'l. L'expressionisme el que parla és entén l'art com una deformació de la realitat per poder treure tota aquella càrrega subjectiva. Ja sé que estic dient coses molt complicades, però el que intenta és provocar algun tipus de resposta, d'estímul a la persona que mira. No us perdeu l'artista que va pintar un cavall blau. Espero que gaudiu, que us agradi molt i que vingueu a buscar més llibres de l'Eric Carle, perquè tots tenen alguna cosa molt interessant o alguna història molt bonica. I bé, ja està, aquí estem, a la Biblioteca Can Butxosa. Adeu!